Al cor de la ciutat. Perdoni, però és que he quedat amb una amiga. No has canviat gens. Ets el Beni de sempre, amb una mica més de panxeta. Ramona? Fa temps que no dic el Ramon. Hòstia, no sé què dir. Vull dir que estava esperant la Ramona i no sé si m'explico o no. No t'amoïnis. Ningú sap què dir quan veuen que sóc un home. Però què t'ha passat? És prou clar. Però si ets una tia de bandera. Beni, la Ramona ja no existeix. Potser ara entens perquè tu i jo no podíem continuar junts. Hòstia, s'ha de tenir collons, No, esclar, sí. Sí, no era feliç i vaig decidir canviar. Des de llavors tot ha anat molt bé. I tu què? No, jo com sempre.